Ja està aquí el Festiu, el programa d'activitats de l'Ajuntament per gaudir al màxim de l'estiu. Amb les Happy Food Trucks, el pícnic musical a l'ermita, la nit de DJs per als joves amb festa de l'escuma, la piscina nocturna, el cinema a la fresca, concert a la terrassa i moltes sorpreses més. Aquests mesos de juny, juliol i agost, calça d'estiu. L'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca, davant les altes temperatures que estem patint aquests dies, activa un altre any la campanya de suport i seguiment per a persones... Les persones grans i les persones fràgils, les persones malaltes, els nens petits... Aquesta campanya consisteix... Llavors, des de l'Ajuntament ens preocupem de que aquestes persones, diguem-ne, tinguin una acció preventiva que els adverteixi i els doni consells per evitar els cops de calor... i alhora, si realment es produeix el cop de calor, que tinguin una forma ràpida de connectar o d'alertar de la seva situació doncs per rebre l'atenció, en aquest cas mèdica, que es necessiti. Ara mateix el consistori fa el seguiment de 450 domicilis. Entre aquests 450 domicilis, 25 amb menors al nucli familiar. Per aquesta prevenció nosaltres estem oferint el servei de teleassistència. Servei de teleassistència per actuació de forma ràpida. Realitza una trucada informativa a tots els usuaris per explicar-los els consells que han de prendre i les mesures preventives per evitar el cop de calor i alhora per recordar-los que en cas d'un cop de calor poden connectar senzillament apretant el botó de la teleassistència i rebre atenció immediata. Trucada personalitzada per saber com està la persona. És una trucada personal, no és una màquina, és la central del servei d'atenció de l'assistència que truca de forma personalitzada. I consells per prevenir, si més no, en la mida del possible, un cop de calor. Pues la primera és no posar-se al sol a les hores puntes. A vegades veiem pel carrer pues, iaies que baixen a comprar a les 12 del migdia. Pues, si podem fer aquesta compra a les 9 del matí o ens esperem a última hora de la tarda, que el sol no apreta tant, millor. Beure molta aigua i estar refrigerat constantment i portar roba lleugera. Campanya que es du a terme des de la Regidoria de Benestar Social de l'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca.